Aquí al casal soc voluntària d'ensenyar puntes de coixí, perquè jo no soc mestra, jo en sé, diguéssim, pel meu gastet. I aquí venim unes quantes i entre l'una i l'altra doncs passem la tarda. Jo vaig aprendre a fer puntes quan me vaig jubilar, a 60 anys. O sigui que fa temps, però no tants. Les que n'han fet de petites, de seguida ho aprenen. I jo sempre els dic que el que fa una pot fer l'altra. Més bé, més malament, a tot podem sortir. Que s'està més estona? Bueno, no importa. Ara en aquesta edat ja no ens importa el temps. Molta paciència. I no desesperar-te, perquè com una cosa no surt, es deixa en un racó i se'n fa una altra. I llavors al cap d'un parell de dies ho tornes a agafar i t'ho tornes a mirar. I llavors ja estàs descansada i et surt. Jo aquest desparpajo que tenen el vaig agafant. De debò. Jo era molt vergonyosa. Jo de seguida quedava vermella, com me deien segons què. I ara m'he tornat una sinvergüenza. Tornar enrere no, No. Amb els meus dolorets i les meves coses, jo estic molt bé ara. L'experiència és molt gran. L'experiència no la pots traspassar amb una altra. L'experiència ha de ser teva i prou. Perquè encara que t'entrebanquis, i tornes a passar i et tornes a entrebancar. La vida és molt... com us ho explicaria jo? La vida és d'una manera que vas caminant i t'entrebanques, però si més endavant hi ha un altre roc, també t'hi entrebanques. I l'experiència dius, al tercer ja no m'entrebancaré. I de vegades t'hi tornes a entrebancar. Depèn de quines qüestions. La paciència, l'educació, el civisme, totes aquestes coses les haurien d'aprendre, perquè n'hi ha molt poc de civisme. Jo, als meus fills i als meus nets, els he pujat perquè estimin a tothom. Que sí que et donen clatellades, però a l'estimar el pròxim, que ens dèiem abans a l'escola, estimaràs al prójimo como a ti mismo. Doncs això és el que jo els he ensenyat.